Avui us vinc a parlar de com un llibre que ha resultat ser bastant frustrant m'ha agradat moltíssim. Comencem! Avui us vull parlar de la darrera lectura que he acabat aquest mes. Ha estat una lectura que m'ha agradat molt i alhora m'ha semblat molt frustrant per la sensació que acabo tenint de no haver entès bé totes les coses que l'autor ens volia explicar en aquesta. Es tracta de Washington Square, de Henry James. Crec que de Henry James només m'havia llegit una altra volta de rosca fa 1000 anys i recordo tenir-ne una bona sensació. L'hauria de tornar a rellegir per poder-vos en parlar més àmpliament. Però sí que és cert que no recordo aquesta sensació que m'ha deixat Washington Square de no estar segura d'haver entès tot el que Henry James explica en aquesta obra. El que sí que és cert és que vaig estar enganxada des de la primera pàgina. L'estil que fa servir Henry James en aquesta novel·la és molt àgil, és molt ràpid i de seguida t'enganxa. Té un primer capítol que crec que en altres novel·les haguessin estat 2 o 3 o fins i tot 4 capítols. És a dir, Henry James en un capítol ens resumeix tot el que vol que sapiguem previ al punt on ell comença la història i trobo que ho fa molt bé, suficientment bé com perquè no tinguis la sensació d'estar llegint palla que no et porta enlloc. Washington Square ens situa a Nova York a la segona meitat del segle XIX. D'una banda tenim el doctor Sloper, que és un metge que ha anat adquirint amb el pas del temps doncs una certa fama. Els seus pacients el tenen en molt alt concepte i això ha fet que sigui una mica un metge de moda dintre de la societat benestant novaiorquesa i ell, doncs, a poc a poc ha anat juntant una fortuna considerable. Això se li suma que el doctor Sloper, ara ja vidu, en el seu moment es va casar amb una dona molt rica que diguéssim que també doncs, li va donar un cert estatus. El doctor Sloper viu amb la Catherine, que és la seva filla, i la senyora Pennyman, que és la seva germana vídua. La Catherine, pel senyor Sloper, pel doctor Sloper, representa tot allò que va perdre quan va morir la seva dona. El doctor Sloper estava molt enamorat de la seva dona, que era una dona intel·ligent, divertida, bonica i rica. I en canvi, la seva filla Catherine no és especialment bonica, no li sembla a ella especialment intel·ligent ni que tingui una conversa interessant. I aleshores ell, tot i que se l'estima molt, viu sempre amb aquest record de que la seva dona va morir per tenir la Catherine. La seva dona va morir de part i ell s'ha quedat amb la Catherine. I aquesta sensació de la Catherine no és prou per ell fa que en molts moments de la novel·la ell no es prengui seriosament els sentiments de la Catherine. En una trobada social, la Catherine coneix el Morris Townsend i se n'enamora. Se n'enamora tant que s'hi vol casar. Però el seu pare, el senyor Sloper, tan convençut com està de que la Catherine no té virtuts i que ningú la pot estimar per res que no sigui la fortuna que heretarà quan ell mori, veu en el senyor Townsend un caçador de fortunes que l'únic que vol és aprofitar-se de la Catherine i guanyar diners de manera fàcil. Així doncs comença aquesta història que no deixa de ser una lluita d'un pare per intentar protegir a la seva filla del que ell creu que seria un mal matrimoni. Com us deia, aquest és el punt de partida de Washington Square, que porta aquest nom perquè és el lloc on viuen la família Sloper. És una novel·la que feia bastant temps que la tenia pendent i tot i que estaven a la meva llista perquè n'havia sentit a parlar bé i creia que em podia agradar, m'ha sorprès com m'ha arribat a agradar, i més quan no ha estat una lectura satisfactòria en el sentit de tenir molt clar que he entès tots els missatges que Henry James volia donar aquí. Sobretot el que més m'ha frustrat ha estat la sensació de no acabar de tenir gaire clar el caràcter dels personatges. No sé si he estat jo o si és una intenció
buscada per Henry James, que vas tenint durant tota la novel·la diferents opinions dels personatges principals. I he acabat la novel·la sense tenir gaire clar qui era el bo i qui era el dolent en tota aquesta història. Així tal com jo us ho he explicat, no? És la història d'un pare que intenta que la seva filla no faci un mal casament, perquè ell pensa, doncs, que aquesta persona que diu estar enamorada de la seva filla, doncs ell creu que no ho està. Diguéssim, si la història fos així de fàcil, no hi hauria dubte. És a dir, si el pare està intentant defensar la filla d'un mal casament perquè l'altre li vol prendre els diners, tenim molt clar qui són els bons i qui són els dolents. Doncs resulta que això no és tan fàcil, no és tan lineal i no està tan clar. I durant tota la novel·la et trobes que hi ha moments en els que penses que ja has fet la teva llista, que ja tens feta la teva aposta, que aquest és el bo i aquest és el dolent i ja està. Però Henry James en cap moment et descriu cap situació tan clarament com perquè tu puguis donar per fet que això és així. I diguéssim que la teva sensació envers els personatges va fluctuant durant tota la novel·la a partir de les diferents situacions que Henry James t'explica, no? És una novel·la que és molt teatral, diguéssim, perquè gairebé tot passa a la casa del doctor Sloper, i jo crec que Henry James la va construir a partir de moltes escenes molt potents que serveixen per explicar-te un argument. És a dir, Henry James no s'entreté a explicar-te, doncs, aquell dia, quan es van llevar, plovia... No, molts capítols són gairebé en la seva totalitat diàlegs, i és a través d'aquests diàlegs que es va construint la història i es va construint la sensació que tu vas tenir de tots els personatges. Així que diguéssim que una mica et passa com et passa la vida, que et pots anar fent a la idea de com són les persones a mesura que vas parlant amb ells, no? I no pots saber, doncs, què els hi passa pel cap, no? Henry James no fa servir, o no el fa servir massa, no estic segura que no el faci servir gens, però no el fa servir massa cap tipus de narrador que a tu t'expliqui exactament el significat d'aquella escena que acabes de veure, no? I aleshores, diguéssim que tu has d'anar extraient informació i sensacions a partir de les converses que tenen entre ells els personatges. Així doncs, aquest conjunt d'escenes que van construint la trama està, a més, explicada de tal manera que tu tens constantment la sensació d'estar llegint una novel·la de misteri de les clàssiques en les que està a punt de passar alguna cosa, que en algun moment passarà alguna cosa, però no saps ben bé qui serà el que la liarà. Doncs en aquesta novel·la una mica m'ha passat igual. Ha sigut una lectura bastant frenètica, en el sentit de que és un llibre d'aquests que crec que si comences i ja veus que t'enganxes, és molt possible que no el puguis deixar estar durant tot el llibre. Vull dir, no he trobat que el nivell que marca el primer capítol de cop i volta baixi, sinó que és un nivell sostingut durant tota la novel·la, que si estàs enganxat al principi és molt possible que continuïs així fins al final, no? I trobo que té molt de mèrit aquesta construcció de personatges i de trama a partir d'aquests diàlegs o aquestes escenes que et van explicant o que et van donant pistes perquè tu vagis construint realment què està passant. Per tant, quan arribes al final, que gairebé ja diguéssim que tens una fotografia més o menys clara, Henry James no deixa que te'n vagis de la novel·la completament convençut, i encara al final aprofita per plantar una llavor allà de dubte de si realment has acabat d'entendre els seus personatges o la situació que realment s'estava vivint a casa dels Sloper. Crec que aquesta novel·la tan ambigua serà una de les meves preferides de l'any.
De fet, l'he llegit en digital i em fa molta ràbia perquè és d'aquestes novel·les que m'agradaria tenir perquè penso que és un clàssic i és un clàssic molt bo. I no sé vosaltres, jo no n'havia sentit a parlar gaire i aleshores és d'aquelles novel·les que et deixen una mica de sorpresa de no entendre com pot ser que a tu t'hagi agradat tant i no se'n parli com se'n pot parlar d'altres grans clàssics de la història de la literatura. En fi, que tot i ser una novel·la bastant frustrant en aquest aspecte de no saber si he acabat d'entendre la idea que tenia Henry James al cap, us la recomano molt si sou de llegir clàssics. Si esteu acostumats a llegir clàssics, crec que és una novel·la que us pot agradar, us pot entretenir i que m'agradarà saber si sóc l'única que s'ha quedat una mica pensant que no ha estat a l'alçada de la novel·la, tot i que l'he gaudit moltíssim. No us la recomano perquè sigui Henry James, us la recomano perquè trobo que és una molt bona novel·la i també com a lector tenia aquesta sensació de que la veritat absoluta sobre la novel·la està aquí i tu t'has quedat just aquí i que la veus però que no l'acabes d'agafar. És la sensació que jo he tingut sobretot la segona part de la novel·la endavant, quan ja veus que aquest és el to que té Henry James. M'agradarà saber si vosaltres heu llegit aquesta novel·la de Henry James, si heu llegit altres coses de Henry James, si us ha passat el mateix, perquè a partir d'aquí he estat fent una mica de recerca i he vist que va arribar un moment de l'escriptura de Henry James on era sempre en general bastant ambigu escrivint i això per una banda m'encurioseix a llegir alguna cosa més i veure si és veritat o no, i per l'altra em fa una mica de respecte perquè al final Washington Square no és una novel·la massa llarga, però no sé si en una novel·la més llarga aquesta ambigüitat se m'acabaria per fer pesada o m'acabaria doncs una mica apartant de la novel·la perquè no connecto amb l'argument. Fins aquí tot el que us volia explicar de Washington Square. Espero que us hagi semblat interessant. Deixeu-me els comentaris si també l'heu llegida, parlem-ne una mica. I res, que si no passa res, i voleu, ens veiem la setmana que ve. Adeu!